Antonio Tomàs, el veí de Sant Jaume de Llierca que va dir que sí a l'expresident del Consell Comarcal, Joan Espona, ha d'afrontar un judici on la Fiscalia li demana per danys morals 1 any i 6 mesos de presó, a més de 3.000 euros de multa per danys morals. L'advocada de Tomàs ha afirmat en roda de premsa que en cap cas es retractaran i que la seva voluntat és provar la veracitat de les acusacions d'especulador que va fer Antonio Tomàs a Joan Espona. La nostra voluntat és precisament eximir-nos per la via que preveu el mateix Codi Penal, que és provar la veracitat de les informacions que es diu que són injurioses. Aquesta és la intenció de la defensa d'Antonio Tomàs pel judici d'injúries que ha d'afrontar per haver dit especulador i cacic en declaracions als mitjans de comunicació a l'expresident del Consell Comarcal, Joan Espona, el 2016. Tomàs, que encapçala el moviment veïnal contra la planta de triatge de Sant Jaume, addueix que el Consell volia comprar Can Coma de Baix amb un valor més elevat del que tocava per interès propi d'Espona. La zona de Can Coma de Baix havien pagat i havia cobrat ella 40.000 euros. I d'aquesta mateixa camp, en aquest mateix puesto, el Consell Comarcal en volia cobrar 405.000. Amb anterioritat a que es fes cap estudi d'alternatives o que s'aprovés inicialment la tramitació d'aquest pla especial de la planta de triatge Can Coma de Baix, abans que comencés res de tot això, el Consell Comarcal de la Garrotxa subscriu un contracte d'opció de compra amb els propietaris del terreny. Llavors s'ha de mirar qui són els propietaris d'aquests terrenys i per què aquesta decisió política és anterior a qualsevol informe tècnic. Per a la defensa, els tribunals han anat donant la raó a Antonio Tomàs pel que fa a la idoneïtat de construir la planta de triatge Can Coma de Baix pel valor ecològic de la zona i per aquest motiu l'acusat no té cap intenció de rectificar les seves paraules. En cap moment l'Antonio ha mostrat la seva voluntat de retractar-se del que ha dit, sinó que serà una reafirmació de, en el que al seu moment es va denunciar fa anys, que tots els actes que s'han donat en posterioritat, el que han reafirmat és que la seva posició era la correcta. La defensa d'Antonio Tomàs també considera vergonyant que la Fiscalia reclami 1 any i 6 mesos de presó i 3.000 euros per danys morals a l'acusat. Espona, per la seva banda, sol·licita més de 8.000 euros de multa, 2.000 per danys morals i el pagament de les costes del judici. La defensa també considera vergonyant que el Consell Comarcal segueixi endavant amb la demanda presentada per injúries durant la presidència de l'ENS de Joan Espona. L'actual president del Consell, Santi Reixac, creu que el Consell va actuar per respecte a la institució i que el jutge haurà de decidir sobre les acusacions. Les institucions doncs, també s'han de respectar. El que hem de fer és parlar sempre i mirar d'arribar amb acords, però parlant, i evidentment sempre això ha d'estar sobre la taula. A partir d'aquí, la que traspassem també a vegades línies que diem coses que poder no són veritat, o són veritat, ara veurem el jutge a veure què dirà, a partir d'aquí doncs, és com llavors el Consell, en el seu moment, amb la presidència de Joan Espona, doncs, interposa aquesta querella. No?